Vigila que et moriràs. Ei, pareu ja, que ara sí que no sé on som. Què fa la noia aquesta? No sé, deuen estar preparant alguna festa. Mireu, què és això d'aquí? En aquest paper diu que és la festa de la primavera. A la meva antiga escola ens van explicar que les famílies es reunien a finals d'any per a donar benvinguda al nou any, a finals de gener. Ja ho deia jo, caixa de menjar, tant d'arròs... Però sé que pareix de criticar-ho tot, no? Caram, que bonica aquesta festa. I aquell drac estava molt guapo. Aquesta és la cançó que m'ha agradat més, fixa't. Ah, sí? Doncs a mi la que m'ha agradat més ha estat la de Sud-amèrica. Allò sí que ha estat bonic, amb la reconciliació i el ball d'aquella parella amb els amics. I haveu vist el blues? Quina marxa, amb tots aquells instruments i els moviments. I la de Nova Zelanda teniu moviments molt elegants amb totes aquelles flors. Doncs ell s'ho va perdre perquè va tindre gran pixa. Aquesta màquina cada cop em sorprèn més. Heu vist que diferents són els llocs on hem estat? Tens tota la raó. Hem conegut noves cultures, nous indrets i sobretot molta gent. Anem a veure si ens porta algun lloc més aquesta màquina? Anem a provar. Espero que sí.